la Generalitat Valenciana, junt amb els consorcis i els ajuntaments, colze en colze, anem a treballar perquè el ciutadà cada vegada recicli més, perquè cada vegada utilitzem més la consciència mitjambiental per deixar als nostres fills i als nostres nets un millor mitjambient, un millor futur, i aquestes obres són importantíssimes. A més de que són importantíssimes de cara a tot el que anem a parlar del reciclatge, a més, veig que és una obra molt ben feta perquè inclús està adaptada a persones amb discapacitat. Una inversió de 40 milions de les antigues pessetes, però que ja no és per els diners, simplement el que has dit tu molt bé. Anem a llevar olors, que és fonamental per a totes les filles que han per aquí.